Igual has fet el reggaeton, eh? Rialles i més rialles han acompanyat la interpretació de Lupa Iones durant l'estrena de Colírica, un muntatge dirigit per Aleix Vidal que ha anat prenent forma de mica en mica, després que Lupa Iones escrivís el seu primer llibre de poesia l'any 2019. L'espectacle és un xou on es barreja comèdia i poesia i on la protagonista crea un clima que segur que no deixa indiferent a ningú. Quan provoques riure, quan fas comèdia, està guai perquè generes una vibració i una energia i es genera una sinergia molt xula, que la gent ja surt diferent. Però si a banda li poses una altra emoció que mitjançant la poesia pot ser una barreja molt xula. Vamos a hacer de alquimista, a ver qué sale. Per Lupa Iones, actuar a casa suposa un conjunt d'emocions afegides a les que ja van lligades a una estrena. Em fa molta il·lusió i molts nervis, perquè normalment si vas a actuar por ahí, doncs no et coneix la gent, no et coneix, però és que aquí és família, és que el 80% que vindrà aquesta nit segurament els conegui, saps? Si no són amics, són companys o són gent que he vist o són gent de la ciutat. I em fa molta il·lusió, la veritat és que estic molt contenta. Segurament a partir del mes de març l'espectacle es podrà veure a Barcelona. I una tarda, poesia i música se reencontraron en Tinder.